Este secreto propio que escondo dentro es el que ahora me impide reconocer estas cuatro paredes como un hogar, a pesar de todas esas fotos repartidas por los muebles, a pesar de nuestra ropa que ahora mismo juega mezclada en una lavadora, a pesar de esos dos cepillos de dientes que comparten espacio en un mismo vaso, a pesar de los juguetes que siempre se quedan en algún rincón del comedor, sobre la alfombra o bajo el sofá. La recomanació d'avui és la segona obra d'un autor que va triomfar amb el bolígrafo de Gerber, de la primera obra. És aquesta, lo que encontré bajo el sofà. L'Eloi Moreno no el coneixereu per la informació que hi ha aquí dintre d'aquest llibre. Normalment, doncs, en les cobertes, l'autor es presenta a ell amb la data de naixement, el lloc, els seus gustos, interessos, i en canvi l'Eloi aquí el que fa és una cosa ben diferent. És donar gràcies als lectors, els que han fet possible que pugui treure, doncs, aquesta segona obra, perquè la primera, el bolígrafo de Gelverde, va triomfar molt a través del boca a orella i de la promoció amb les xarxes socials. Llavors, per conèixer l'Eloi, el que podeu fer més fàcil, perquè ell és molt actiu en les xarxes socials, visitar la seva web, eloimoreno.com, i allí trobareu tota mena d'informació relacionada, ja sí, doncs, amb la seva vida i amb els seus textos i premis. Què hi trobarem sota aquest sofà? Doncs sota aquest sofà el que trobarem és la història principal d'Alicia, és una professora que ha de fer una substitució en un institut a Toledo i bé, doncs és la infidelitat que fa amb un policia que coneix allí a Toledo. Aquesta història és la història principal i es va solapant amb altres històries de diferents personatges que viuen allà mateix a Toledo, també amb la història del seu marit que està en una altra ciutat, i amb una història també de bullying bastant dura contra una noia que també està en aquest institut, i diferents microhistòries de diferent gent que viu a Toledo. Tot això amb el rerefons de la ciutat i de diferents llegendes que hi tenen lloc aquí. També hi ha una història molt bonica que comença i també acaba, i en la qual Alicia és partícip, i que també és una història d'amor que va passar fa molt de temps en els carrers de Toledo. Us recomano aquesta obra perquè és d'una lectura molt, molt fàcil, que no la podreu deixar fins al final, i perquè és una obra que Moreno escriu amb molta sensibilitat. Jo crec que molta gent s'hi trobarà reflectida en moltes de les situacions que dibuixa Eloi Moreno. A part d'això, també el que trobo que està molt bé és, si no la coneixeu, conèixer una mica Toledo, o qui hi hagi estat, suposo que recordarà diversos llocs dels que surten retratats aquí. Fins i tot teniu l'opció que a la seva web l'autor ofereix unes visites guiades d'acord amb els recorreguts que passen a la trama d'aquesta novel·la. Jo crec que us pot agradar molt.